Volem tocar una cançó per una amiga nostra. Només tingueu una mica més de paciència, ja està. No, és curta. És una cançó molt curta, escrita per una poetessa mataronina que va néixer l'any 1968, es diu Natàlia Hospital, que ens permet tocar aquesta peça i entrar dins del seu imaginari a través de la música de l'Elsa. I aquesta cançó es diu Les Hores Lentes i ens farà molta il·lusió tocar-la ara mateix. Les hores sense tu, la dolça espera i malgrat tot m'agrada saber-te així més a prop cada vegada. No en cada lloc com ara, són lentes les hores sense tu i torno enrere per donar-te la raó sabent-me així més a prop cada vegada. Per quan et trobi a frec de mi penso d'una altra manera, dic que et quedis amb mi. En imperatiu, obrint el lloc de les coses no dites on salien la insolència del silenci i la indolència amb què el sentim. Les hores sense tu, la dolça espera i malgrat tot vull dir-te que just aquí on batega alguna cosa hi ha un lloc per tu i espai per cada cosa nostra. I ara que et penso d'una altra manera, dic que et quedis amb mi. En imperatiu, obrint el lloc de les coses no dites on salien la insolència del silenci i la indolència amb què el sentim. La indolència amb què el sentim i la indolència amb què el sentim i la indolència amb què el sentim. Queda't amb mi si vols, si pot ser. T'estimo infinitament. T'estimo. La.
Molt bé, moltíssimes gràcies. Músiques, Elsa Pastor a la guitarra, Laia Soler, els bongos, el cajón, Judit Anglada a la veu. Moltes gràcies, moltes gràcies. I fins una propera vegada.